Molt bona tarda. Comencem avui la segona sessió de l'any 22 dels Dijous Ciència i Tecnologia sota el paraigua de l'Economia de la Ciència i la Tecnologia. Vam començar la primera conferència parlant del futur de la ciència, la tecnologia i la innovació i avui passem a com aquesta generació de ciència i tecnologia a la universitat ha de passar a l'empresa, al món empresarial. I per això tenim el que és vicerrector de transferència de coneixement i, per tant, està vivint en primera persona aquesta interfície universitat-empresa. Doncs passo la paraula al Jaume Miranda, que farà la presentació del ponent. Moltes gràcies, presidenta. Avui tenim una paraula clau, que és transferència. En els darrers temps, hi ha bastants temps, cada vegada que hi ha un simpòsium sobre ciència, tecnologia, societat, empresa, sempre surt un àmbit d'insatisfacció, que és que la transferència del coneixement al seu ús, o sigui, a l'empresa, és molt deficient a Catalunya. I això és com un consens bastant generalitzat, amb tots els contraexemples que vostès vulguin, però és un consens. Avui tenim el professor Jordi Berenguer Isau, que és professor de l'àmbit de les telecomunicacions a la Universitat Politècnica de Catalunya, que creiem que té un especial interès per nosaltres perquè ha treballat i viscut els dos mons. És un acadèmic, amb el seu currículum, que no els hi llegiré, però vostès tenen aquí el programa on tenen un micro o nano currículum d'ell, però ha tingut sempre la inquietud d'organitzar dins de l'àmbit acadèmic, o sigui, de la seva universitat i d'altres, la transferència amb llocs de diversa responsabilitat. Però també això, ell ha estat a l'altre costat de la taula. Ha estat també a l'administració pública, Generalitat de Catalunya, en aquest mateix àmbit i a la seva vegada també a l'àmbit de la responsabilitat europea de tenir una incubadora a Catalunya de l'European Space Agency. Bé, ell coneix les dues parts del problema, i per aquesta raó el títol de la conferència, la interfície universitat-empresa, com s'ha de dissenyar perquè sigui efectiva, és altament motivant per nosaltres. Aquesta transferència és essencial perquè el país avanci i no és una gran hipèrbole, sinó que és un fet de tots els dies i ell ens pot donar claus d'aquesta problemàtica. Jordi, quan puguis, ens il·lustres. Moltes gràcies. En primer lloc vull agrair la invitació en aquest acte, perquè de fet aquesta invitació va venir del Jaume ara fa un any. Llavors fa un any sí que era vicerrector de Transferència de Coneixement i Innovació de l'UPC, i quan m'ho va proposar vaig dir, bueno, jo d'aquí un any no sé què passarà, teníem entremig unes eleccions, les vam perdre, i per tant la visió que jo avui presentaré aquí és una visió que serà d'aquests quasi 4 anys que vaig estar de vicerrector, però també és una visió que no la presento com un parèntesis, com el període no que d'aquests 4 anys, sinó que la vull presentar com una integral de tot el que s'ha fet des de fa molts anys en aquesta universitat. I llavors el motiu de triar aquest nom d'interfície, bueno, penso que és la millor paraula que defineix la relació universitat-empresa, no? D'aquesta definició d'aquí, del diccionari, d'aquí de l'Institut, doncs destaco això, no? Que és una superfície interna de contacte entre dos materials diferents o entre cadascuna de les fases d'un sistema heterogeni. Penso que aquesta és una definició que encaixa amb el que és l'empresa i el que és la universitat, o també la segona, no? Que és permet posar en comunicació sistemes amb diferents funcions o característiques. Penso que és la definició que s'escau més
amb aquest tema de la relació universitat-empresa. És una interfície complexa. Tenim moltes coses. Podríem agrupar aquesta relació en àmbit tècnic, que seria la part més quantificable, és a dir, la solidesa tècnica, el coneixement que té la universitat o que pots esperar, quina expertesa tenen, què saben fer, són fiables, guanyarem competitivitat si anem amb aquesta universitat, etc. Després entraríem en l'esfera del que serien els criteris econòmics, també altre cop, diguem-ne, quantificables, no? Serà barat, serà car, compliran els terminis, què passarà amb la propietat intel·lectual, generarem patents, podré valoritzar la recerca, tindré benefici, em generarà benefici, em sortirà a compte aquesta inversió, podré utilitzar, accedir a uns equipaments científico-tècnics que jo com a empresa doncs, no tinc i que la universitat té i que potser doncs, podria utilitzar i que m'aniria bé per ser més competitiu. Aquests serien els paràmetres potser més objectius, no? O mesurables. Però després tindríem els intangibles, la reputació, la confidencialitat, el posicionament, la xarxa de contactes que em pot obrir al fer una relació amb una universitat determinada, si m'obrirà cap a Europa, a altres universitats, a altres empreses, a altres relacions, a altres xarxes, si guanyaré competitivitat... I bàsicament, doncs, després trobaríem els altres que són els de les relacions personals. És a dir, tinc confiança en aquell professor, té credibilitat aquella persona, aquell professor, aquell grup de recerca, hi ha amistat perquè som companys de carrera o perquè ens hem conegut i els hem passat magres en altres moments, hi ha empatia. És a dir, aquests serien els eixos, que al final és bastant obvi, del que definiria la relació universitat-empresa. Molt bé, però esclar, aquestes empreses no són totes iguals. Tenim les grans empreses, que aquestes grans empreses doncs, habitualment doncs, estan molt avesades a travessar, a col·laborar amb la universitat, participen en molts projectes europeus i en diferents col·laboracions amb altres empreses, etc. Veuen una oportunitat per captar fons de projectes de recerca europeus i, per tant, doncs, aquí es fan coalicions, es fan partenariats. També els hi pot servir doncs, per obrir noves línies d'activitat a partir de la recerca. Es poden permetre actuacions a llarg termini i tenen una capacitat financera elevada. No? Si anem cap a la següent escala, que serien les empreses mitjanes, o les mitjanes empreses, doncs aquí ja les coses haurien de ser una mica més immediates, no poden ser més a llarg termini, sinó que han de ser més aviat a curt. I en alguns casos doncs no disposen algunes empreses d'un laboratori de recerca i desenvolupament adient i el que fan doncs, és que veuen que la universitat aquest servei els hi pot proporcionar i, per tant, el contracten. No? La capacitat financera doncs, no és tan gran com amb les grans empreses i també doncs, hi ha aquest interès segurament per poder utilitzar aquest equipament científico-tècnic car i bastant únic que moltes universitats tenen i que la resta d'empreses no tenen. I després tindríem ja les petites, que és com ja sabem doncs, el teixit més gran que tenim aquí a Catalunya, que moltes vegades, jo penso que aquí el problema que hi ha, és que hi ha un gran desconeixement del que la universitat tecnològica li pot aportar a una empresa petita, una PIME. No? Perquè, entre altres coses, doncs, bueno, hi ha aquesta relació, no se sap molt bé què és, la gent potser pensa doncs, que la universitat simplement allà donen títols i ja està, però hi ha més coses que de vegades doncs, potser no arriben en aquest tipus de teixit de les petites empreses. La immediatesa doncs, és quasi quotidiana, les actuacions són més aviat a curt termini i el finançament doncs, bueno, els hi costa més, no? Això va així. No? Llavors, en tot aquest entorn doncs, bueno, el primer de tot que hauríem de fer és mirar una mica quin és el panorama. Llavors, agafant dades d'IDESCAT de gener del 2019, doncs aquí a Catalunya doncs hi ha, segons l'IDESCAT, doncs 627.693 empreses distribuïdes doncs, en indústria, construcció i serveis. Però d'aquestes hem de descartar els que són els autònoms, que són 328.000. Per tant, doncs, si fem les restes, que és el de baix, doncs tindríem doncs, que comptant les fórmules
jurídiques, societats anònimes limitades i d'altres, doncs estaríem amb unes 25.000 empreses en l'àmbit de la indústria, 41.000 en l'àmbit de la construcció i 231.000 en l'àmbit dels serveis. És a dir, unes 300.000 empreses en total a Catalunya amb dades de gener del 2019. Si mirem la distribució en quant a nombre d'ocupats i també per sectors, doncs veiem que si descartem el que veiem és que en el sector industrial de grans empreses, de grans indústries, doncs només n'hi ha 511, d'indústries de 50-250 treballadors doncs hi ha 1.376, després de 10 a 50 treballadors doncs hi ha 5.264 en l'àmbit de la indústria i de 1 a 9 doncs tindríem uns 17.000. La resta ja són autònoms, etc. Si mirem la construcció doncs, de grans empreses hi ha 60, 200, unes 300 ja de mitjanes, i en el sector de serveis 1.600 de grans, unes 4.000 de mitjanes i després 17.000 de petites. No? Per tant, aquesta és una mica la foto també amb dades d'1 de gener de 2019 de l'IDESCAT. Si mirem la despesa que també, que segons les dades d'IDESCAT, fan aquestes, les empreses en activitats innovadores, també fetes el 2019, resulta que d'aquelles 6.000, de totes aquelles, de les 268.000, només 6.723 consta que fessin despesa en activitat d'I+D o activitat innovadora, no? Per tant, vol dir que de totes aquelles només el 2,5% n'ha fet. I el que s'ha gastat, home, és important, són 5.250 milions d'euros. Aquí la distribució amb aquesta gràfica és per nombre d'ocupats. Com podem veure, com és lògic, doncs les empreses més grans són les que més gasten, 3.500 milions d'euros, i les que són de 10 a 250, doncs 1.750 milions d'euros. Si anem mirant en què s'ho gasten, tot i que aquí les dades d'IDESCAT doncs, no permeten potser trobar massa detall, es pot distingir entre la R+D interna, l'adquisició de R+D externa o altres activitats. Si ens fixem en això, veuríem que aquí estan, aquestes columnes estan en percentatges, doncs veuríem que més o menys en R+D interna, les petites empreses, les petites són les que més gasten en R+D interna i, en canvi, les grans són les que més gasten en R+D externa. I si mirem aquesta activitat externa, estem parlant d'un 30%, que això voldria dir doncs, un 30% d'aquests 5.000 milions d'euros. Si ara mirem l'altra part de la interfície, és a dir, la part de la universitat, hi ha aquest informe, una manera de valorar-ho, és el que fa l'ACUP, que és l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, que el desembre del 2020 va fer un estudi, va publicar, que és el valor social de les universitats públiques catalanes. Bé, aquí es va destacar que per cada 100 euros de despesa pública, el sistema català d'universitats retornava a produir un retorn social integrat de 449 euros a la societat, comptant-ho una mica tot. No? Aquí, si agafant els indicadors de recerca i innovació de l'ACUP amb l'informe del 2020, pel període 2014-2018, veiem aquesta taula són, per una banda, les empreses generades des de la universitat i després les càtedres d'empresa en aquests períodes. Si mirem o mirem el cas de l'UPC, doncs com a UPC doncs estem al voltant, hem sigut de les universitats que més spin-offs s'han generat en aquests anys, seguits de la UB, de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma i de la Rovira i Virgili. I després, en el tema de les càtedres d'empresa, doncs, hem estat sempre tots aquests anys al voltant d'uns 15, pujant i baixant, algunes han marxat, altres venen, es creen, però sempre sobre aquest valor. I, en canvi, altres universitats, com la UB
o la Rovira han estat sobre la vintena. Llavors, si anem mirant això, en aquest mateix estudi d'indicadors, doncs el que recull és les quantitats o els diners que capten les universitats públiques catalanes i els seus ens vinculats. Els ens vinculats entenem que serien, doncs, per exemple, doncs, els centres de recerca, per exemple, l'ICFO, en el cas de l'UPC, el OBCC, el Centre de Supercomputació, etc. I llavors aquí veiem que en total, doncs, entre la UB i l'UPC, cadascun, doncs, amb dades de 2018, doncs, van captar uns 20 milions cadascuna de fons competitius, 15 milions d'euros l'autònoma, i si comptem tot el global, si fem la suma, això ens surt, són 73 milions d'euros. Si ho comparem amb els 5.000 milions i pico d'euros gastats en despesa externa de les empreses catalanes, doncs això suposa un 7%, un 7% captat per tot el sistema públic català. En l'informe que he dit al començament, que és el valor monetari de les universitats, aquí s'ha de destacar aquesta dada de que amb aquest estudi fet, analitzat el 2017, la transferència de coneixement es va valorar o va generar un valor monetari de 2017 de 74 milions d'euros. I la innovació, doncs, tant des de contemplant tant la part d'estudiants com la part de la societat i també les empreses i entitats, doncs, està sobre el voltant també d'uns 70 milions d'euros. És a dir, en general, bueno, sembla que coincideix una mica els fons competitius captats per les universitats, per tot el sistema, i els valors, els equivalents de transferència de coneixement, doncs, que s'han generat. De fet, si sumem els dos, doncs estaríem parlant de 150. Bé, si ja ens anem a l'UPC, que és la meva universitat, que és la que conec, bueno, ja sabem, jo aquí l'únic que volia destacar és que, per exemple, aquest any, o aquest darrer any, el 2021, es van crear 41 spin-offs, noves empreses, i 9 start-ups creades per estudiants, és a dir, tot i la pandèmia. Es van fer 25 sol·licituds de patents el darrer any, i els ingressos del 2020 per R+D+I van ser de 55 milions d'euros. Jo aquí també el que vull destacar és l'arrelament territorial que té l'UPC. És a dir, el fet de que tingui presència, doncs, en aquestes 7 ciutats de Catalunya, jo penso que això és un dels factors clau que ho diferencia potser de les altres universitats, en el sentit de que dona proximitat i diguem, capacitat de relació amb les empreses i amb el territori. Això, fa uns anys, al començament de la crisi, semblava que això de tenir uns campus universitaris descentralitzats semblava que era un pecat capital i que s'havia de treure, s'havia d'eliminar, i al final, afortunadament, se li ha pogut donar la volta i s'ha vist que això realment és un gran valor que s'ha de preservar i s'ha de potenciar. I penso que aquesta també és un altre dels aspectes que formen part d'aquesta interfície complexa de la relació universitat-empresa, que és l'arrelament en el territori. Aquesta és una gràfica de les patents. Som la universitat, doncs, que més patents ha anat sol·licitant. Doncs, des de, tot i que en el moment que apareix la nova llei de propietat intel·lectual, en la qual passa a tenir un cost per a les universitats el fet de patentar, bueno, llavors vol dir que has de començar a mirar-t'hi una mica més detall per posar-t'hi. I recau una mica, però comparat amb les 56 que van haver el 2012. No? Però estem sobre el 25, som la universitat que més patenta. Si ara mirem els convenis formalitzats, és a dir, si deixem de banda els ingressos que poden venir, doncs, per les càtedres d'empreses, per les mecenatges, pels patrocinis, sinó simplement convenis amb empreses, l'any 2019 se'n van fer 305
i es va ingressar 8 milions d'euros amb aquests convenis. És a dir, estem al voltant, no arriba, de l'1% d'aquells 990 milions d'euros de despesa externa de les empreses. En canvi, l'any següent, que és l'any de la pandèmia, del bloqueig, es van fer més convenis i es va ingressar 1 milió d'euros més en convenis amb empreses. Això també és una mica una paradoxa. Bé, i ara he volgut fer aquesta fotografia del que tenim, quin és el nostre entorn, el cantó de l'empresa, el tipus d'empresa que tenim, el tipus de sistema universitari que tenim, la pròpia politècnica com a tal. Si ara comencem a veure els diferents eixos, els diferents punts de connexió d'aquesta interfície, podem començar potser per la primera, que és la més mesurable, la més tangible, que és la transferència de tecnologia. I llavors això es mesura a partir d'uns indicadors, que és el TRL, que són els nivells de maduresa tecnològica. Això és una escala que va sortir a l'àmbit de l'espai entre la NASA i també l'ESA ho feia servir en el seu moment, que era per fer quan havies de fer equips que havien d'anar embarcats en satèl·lits, es feia el prototipus, després es feia el model d'enginyeria, es feia una sèrie de proves d'aquell model d'enginyeria i finalment es feia el model de vol. Per tant, anaves fent una sèrie de fases. Aquestes fases, que és aquest nivell de maduresa, s'ha acabat adoptant en l'àmbit de la transferència i també s'ha agafat com a estàndard amb els programes l'Horizon 2020 i també l'Horizon Europe, i són 9 nivells. No? El nivell 1 és el més bàsic, és començar amb la part més de recerca bàsica, i el nivell 9 ja seria el sistema aprovat ja que està disponible en el mercat. Aquesta escala ens permet, diguem-ne, graduar el procés de valorització dels resultats de la recerca. És a dir, com fem arribar una idea al mercat. Clar, aquesta recerca, aquest procés, té unes fases que són molt conegudes. No? O sigui, partim de la recerca, d'una idea, de trobar com es pot fer una cosa. A partir després, quan t'ha sortit, fas una divulgació, expliques aquesta invenció que has fet o que has generat. Després, aquesta invenció s'avalua, els seus pros i els seus contres, si això tindrà sentit o no té sentit, o es pot continuar fent créixer. Després, si això té sentit, miraràs de protegir-la des del punt de vista de la propietat intel·lectual, o sigui, patentar. I un cop ho tens protegit, veure qui podria estar interessat en aquestes llicències, en utilitzar aquestes patents. Quan ho has trobat, has de negociar amb les empreses com els hi cedeixes i a canvi de què. Després fas un contracte, per tant trasllades aquesta propietat i finalment esperes els royalties, els revenues. No? Llavors, aquest seria el procés, des del TRL1 fins al TRL9. Si agrupem per segons quin tipus de variable aquests TRLs, si mirem quin seria l'entorn, el que veuríem és que els tres primers TRLs serien els propis d'un entorn de laboratori. Els del mig, el 4, 5, 6, serien més propis d'un entorn de simulació i de prototipatge, d'assajar, de veure si això ho pots consolidar. I els darrers serien els que farien referència al món real, a la indústria, al procés de fabricació o a l'entrada en el mercat d'aquest producte. Si canviem la visió i mirem per activitat, el que queda clar és que aquests primers tres TRLs serien els que serien més propis de l'activitat de recerca. Els del mig serien els que correspondrien més a l'activitat de desenvolupament. I, per últim, els tres darrers, el 7, 8, 9, serien els que correspondrien a la innovació o a l'entrada del producte en el mercat. No? Si ho mirem ja amb l'últim entorn, que seria el finançament, és a dir, qui ho paga, això? Normalment aquests tres primers es paguen en fons públics, que és el finançament tant des de les administracions estatals, regionals, europees,
que financen aquests projectes de recerca. Entremig, entraríem en el que es coneix el Vall de la Mort i la part final, els tres últims, això que ho finança doncs és la indústria o el sector privat. Aquest Vall de la Mort, aquesta idea m'agrada molt perquè bueno, no és meva, vull dir, això l'ha proposat la doctora Marina Ranga, i es veu molt bé amb aquest gràfic, és a dir, tenim aquest abisme, aquests dos abismes, que és que mentre comencem en els laboratoris en un entorn universitari, doncs és quan estem treballant amb aquests terrenys més baixos, però després, és clar, si vols saltar, fer el salt cap a un desenvolupament, doncs llavors necessites que el projecte sigui sòlid, que hi hagi finançament addicional per poder-ho fer, i moltes vegades aquí els projectes s'acaben morint. Això, esclar, és un risc, perquè al final dius, bueno, llavors aquella inversió en recerca que s'ha fet des del sector públic doncs acaba amb no res o no continua, no? O potser pot reprendre al cap del temps amb altres idees, però bueno, d'alguna manera trenca la continuïtat. Clar, si això continua, si pots fer aquest salt i després fer el darrer salt, que és entrar ja en el mercat, doncs llavors realment és quan realment la despesa o la inversió feta en recerca ha tingut el seu sentit i els seus fruits. Bé, i llavors, quins són els actors amb tot això? Clar, el rol clàssic seria, doncs, començaríem amb l'universitat. L'universitat, bueno, ara està de moda això, començar a parlar de l'universitat 1.0, que era l'universitat eclesiàstica, de poca gent que sabia el coneixement. L'universitat 2.0, que seria la universitat que es comença a obrir, a massificar, a tenir gent que hi accedeix, i és una universitat que bàsicament fa formació. Després entraríem a la universitat 3.0, que és quan entra també tota l'activitat de recerca, es fa formació, es fa recerca i resultes d'aquesta recerca es fa la transferència, perquè no té sentit fer recerca si els resultats d'aquesta recerca no arriben a la societat. I, finalment, ara s'està parlant de la universitat 4.0, amb analogia al que seria la indústria 4.0, automatitzada, robotitzada, connectada, etc. I què tenim? Doncs que les universitats, en el cas de Catalunya, les universitats públiques, doncs estan en un marc legal molt rígid i estricte. Encotillat, en paraules que del professor Mascolell, que ho va dir fa uns anys, que va dir que s'havia de trencar aquest encotillament de les universitats. I ell va dir que l'havia aconseguit trencar en l'àmbit de la recerca, perquè en l'àmbit de la recerca doncs, es van posar en marxa tots aquests centres de recerca que fan recerca d'excel·lència, recerca especialitzada i que tenen un marc legal flexible. No vol dir que els hi ploguin el finançament del cel, sinó que se l'han de treballar, però d'alguna manera sí que tenen aquesta flexibilitat que, malauradament, la universitat no tenim. I després també es van crear els centres tecnològics. Els centres tecnològics estan molt centrats en la transferència, en el suport a les empreses i també tenen un marc legal flexible. Llavors, esclar, això, en el cas de Catalunya, doncs tenim, bueno, tot i que aquí poso el CSIC és centre de recerca, però el seu finançament és tan rígid, el seu marc legal és tan rígid com el de la universitat, però tenim el centre de recerca, que agrupen doncs, tots els centres d'excel·lència que ja coneixem, i després a la part doncs, dels centres tecnològics doncs, tenim Eurecat i l'EITAT. Llavors, què passa aquí? Passa doncs, que, d'alguna manera, hi ha qui diu que el que s'ha fet és descapitalitzar la universitat per les dues bandes, perquè els recercaires d'excel·lència han marxat, estan en uns centres de recerca i la part de transferència de tecnologia doncs, ho fan aquests centres tecnològics, la universitat es queda al mig com descapitalitzada. Això no és ben bé així, perquè de fet, és un actiu que per la universitat la vinculació d'aquests centres de recerca amb la universitat, perquè al final és professorat universitari que està col·laborant en aquests centres de recerca i si les coses es fan bé, com últimament es comencen a fer, doncs realment això és beneficiós per les dues entitats i per la societat en general. I l'altre aspecte que s'ha de millorar és la part de la transferència de tecnologia, que d'alguna manera s'ha també de potenciar
el paper i el rol de la universitat. Perquè, en definitiva, el que tenim ara és que des de la recerca al mercat, doncs, normalment al cantó de la recerca i amb terrenys baixos doncs, tindríem els centres de recerca i amb terrenys alts i a prop del mercat doncs, tindríem els centres tecnològics. I llavors què passa a la universitat? Què hem de fer amb les universitats? Que és que aquí ja no hi juguen, que és que queden al marge. I què passa amb l'UPC? Doncs aquí jo penso que la pregunta a fer és si és possible fer transferència sense fer recerca. Evidentment la resposta penso que és que no. És a dir, no pots fer transferència si no hi ha una recerca al darrere que t'aguanti. Però com l'has de fer la transferència? Aquesta transferència, doncs, en el cas de les universitats catalanes, doncs, es fa des de fa bastants anys amb uns centres que són els centres Tecnio, que inicialment eren la xarxa d'innovació tecnològica, la xarxa IT, que eren de tots aquells grups de recerca de la universitat, aquells que fan més o que estan treballant amb TRLs més alts, per tant, amb producte més acabat i més cap al mercat, són els que d'alguna manera reben aquesta acreditació Tecnio. En total, a tot Catalunya deuen haver-hi d'una quarantena, són aquests d'aquí, una quarantena de centres Tecnio, d'entre les universitats públiques, els centres CERCA i el CSIC. En el cas de l'UPC estem sobre uns 15 centres Tecnio. Aquesta acreditació l'otorga la Generalitat a través d'Acció, i en col·laboració amb la Direcció General d'Indústria, i d'alguna manera bueno, requereix doncs, una sèrie de requisits. És un segell doncs, que d'alguna manera identifica aquells grups de recerca de la universitat que són capaços d'arribar a l'empresa amb uns TRLs més alts. Per tant, és realment el pont, la interfície clau per connectar la recerca de la universitat amb el món empresarial. I, per tant, han de fer i fan un rol totalment complementari i imprescindible al dels centres tecnològics i dels centres de recerca. Això ens porta doncs, que amb aquest model d'innovació, des dels centres de recerca, l'àmbit de la recerca, fins als centres tecnològics, l'àmbit del mercat, doncs, que entremig doncs, la universitat i amb els seus centres Tecnio és el que ha de facilitar aquest pont de connexió entre la recerca i el mercat. I d'alguna manera han de fer d'interfície entre els dos mons. I això ens hauria de portar també a que d'una banda a l'altra, doncs, els centres Tecnio de les universitats doncs, estessin una mica aquí al mig, entre treballant en aquests TRLs, entre el 3 i el 7, i per tant connectant la recerca bàsica que es fa amb els grans centres de recerca i els grups de recerca de la pròpia universitat i també amb els aspectes més tecnològics dels centres tecnològics. No? Llavors, això és el que hauríem d'anar. En aquest sentit, doncs, fa poc, també a la meva època de vicerrector, vam estar impulsant crear una associació, que és l'Associació Tecnio, que es va crear el setembre de l'any passat, i que agrupa tots aquests centres tècnics universitaris i que d'alguna manera la seva voluntat és de fer de lobby de tots els tècnics des del punt de vista de la transferència. Per tant, és un aspecte irrenunciable i jo celebro doncs, que s'hagi posat en marxa aquesta associació amb el suport també de la Generalitat, tant per la part d'universitats de recerca i universitats com per la part d'empresa. Bé, i llavors, amb això ja n'hi ha prou? Ja podríem plegar i dir, bueno, ja estem? Doncs penso que no n'hi ha prou. S'esperen encara més coses de la universitat. Ara hem fet el 2021, vam fer els 50 anys de la creació de la UPC com a universitat, com a tal, eh? Tot i que té una història doncs, de l'Escola d'Industrials, de l'Escola d'Arquitectura i de la Facultat de Nàutica, que són centenàries, no? Però aquí he volgut posar aquestes dues fotos, que és per il·lustrar la foto de l'esquerra, és de l'any 71, de Barcelona, amb tramvia, i la de la dreta és la dels nous autobusos d'hidrogen que es posaran en marxa. És a dir, la responsabilitat
social de la UPC en aquests anys, doncs jo penso que ha sigut importantíssima. S'han titulat milers d'enginyers i arquitectes i urbanistes i tecnòlegs que al llarg de tots aquests 50 anys han anat aplicant, portant el coneixement tecnològic, els avenços tecnològics a les empreses, a les institucions, als ajuntaments, i d'alguna manera tot això ha permès fer aquest canvi sociològic i d'infraestructures brutal que tenim en el país. Recomano que podeu mirar ja en una web de Televisió Espanyola, pots veure alguns vídeos o programes dels anys 70, quan tu els mires, la veritat, se posa els pèls de punta, perquè sembla no ho reconeixes. I llavors, d'alguna manera, és clar, aquesta responsabilitat és indefugible, i sobretot en l'àmbit tecnològic. Per tant, doncs, el paper que té una universitat, i en el cas nostre com a UPC, com a universitat politècnica arrelada al territori, és de millorar la competitivitat de les empreses i contribuir a la riquesa del país. I això és el que penso que s'ha fet doncs, al llarg de tots aquests 50 anys i abans, perquè abans que les enginyeries ja existien abans que es creés l'UPC. No? I l'altre aspecte important és fer-ho amb aquesta visió holística i interdisciplinar. Jo penso que és el gran valor que podem aportar com a universitat politècnica. No? És a dir, històricament, potser, diguem-ne, o sigui, jo que soc teleco, doncs nosaltres sabíem molt de ràdio i prou, no? O els que eren enginyers de camins sabien molt de fer ponts, no? I carreteres. Però què és el que passa? Doncs que avui dia no pot ser una carretera si no hi ha un sistema d'una infraestructura de comunicacions o de cotxes intel·ligents, o no pots fer, o pots fer qualsevol altra cosa que no hi hagi una certa interacció entre totes les enginyeries i l'arquitectura. Llavors, aquest món que en el que vivim, que cada cop és més integrador de tecnologies i multidisciplinar, doncs penso que aquest és el valor tangible que podem aportar com a UPC amb aquesta interfície d'universitat-empresa. Llavors, seguint amb això, que és, aquí he fet una relació que segurament es podria encara allargar més, del que espera l'empresa d'una universitat politècnica com la nostra. Espera doncs, tècnics qualificats, formació permanent. Aquí apunto el que després parlaré de l'upskilling i del reskilling, formació in company, els màsters, els postgraus, els reciclatges, o coneixement específic, experts en tecnologia, les càtedres d'empresa, solucions tècniques que es facin assessorament tecnocientífic, la part d'innovació, solucions a reptes, innovació oberta, els hackatons que participen en start-ups, spin-offs, etc. I serveis, accedir a aquestes infraestructures i equipaments tecnocientífics, productes, incubació d'empreses, accés a fons de finançament i captació de talent. Això és el que està a l'ordre del dia, falta talent. Si entrem en la formació permanent, tenim la clàssica, que seria doncs, els cursos d'especialització, els cursos de postgrau, els cursos de màster, i també l'in-company training. Però hi ha un aspecte que ara està començant a despuntar i jo penso que és molt important i que té a veure també amb tot això dels fons next-gen i el canvi en el que estem. Aquí amb aquest quadre tan bèstia que he posat aquí, són les qualificacions professionals. A l'esquerra és el marc estatal de qualificacions de l'educació superior, el del mig és el marc europeu de qualificacions, i el de la dreta és el marc estatal de qualificacions professionals MCQ. Llavors, això se suposava que vam fer en Bolònia i els processos de Bolònia, doncs que això se simplificaria, però com podeu veure, això no s'ha simplificat. Llavors, a nivell d'Espanya doncs, hi ha quatre nivells de formació. El de tècnic superior, que seria el de cicle de grau superior, el de grau universitari, màster universitari i doctor. L'àmbit de les qualificacions europees és un àmbit que es defineix en 8 nivells, però en nivells de competència, de què se sap fer. I llavors la correspondència doncs, és el doctor amb el nivell 8, el de màster amb el nivell 7, el de grau amb el nivell 6 i el de tècnic superior amb el nivell 5.
Després, en l'àmbit de les qualificacions professionals, hi ha 5 nivells que estan des de la persona doncs, amb coneixements o formació molt, molt limitada a la que ja té una certa capacitació i pot fer una presa de decisions. I llavors resulta que entre els nivells 4 i 5 de la formació de les qualificacions professionals hi ha una mena, i entre els cicles formatius de grau superior i el grau, que això són ensenyaments de grau superiors, doncs resulta que hi ha un cert gap i aquí es pot fer una connexió especialment amb l'àmbit del reskilling i de l'upskilling. Què vol dir? Doncs això ja es va començar a posar en marxa ja a finals de 2020-2021, agafant un programa pilot doncs, de l'àmbit de les TIC, amb el qual es van definir una sèrie de cursos curts adreçats a personal, a persones que, no, que potser sense tenir formació universitària, però sí amb cicles formatius de grau superior i amb experiència de nivell 5, nivell 6, doncs necessitaven formar-se, fer una actualització de continguts o una millora de continguts en l'àmbit de les TIC doncs per cobrir unes vacants en el món laboral que no hi havia. Llavors es va arribar a uns acords amb l'ACU, l'Agència de Qualificació Universitària, i les fundacions de les universitats públiques, i s'ha posat en marxa un programa pilot d'uns cursos curts fets per professorat universitari adreçats a aquestes persones de nivell 4 i nivell 5 que potser sense tenir titulació universitària els permet millorar els seus coneixements i, per tant, accedir a un mercat laboral millor. Llavors, amb tot el tema dels fons next-gen, l'upskilling i el reskilling està a l'ordre del dia. Només hem de pensar que, per exemple, amb el tema del cotxe, de l'automoció, que si hem de passar d'un vehicle de motor d'explosió a un vehicle de motor elèctric, hem de fer alguna cosa amb tots aquells tècnics especialistes en motors d'explosió. Els haurem de reciclar perquè puguin treballar amb els motors elèctrics. Per tant, aquí hi haurà o sigui, no pots enviar aquestes persones a casa, a l'atur, sinó que el que has de fer doncs, és, d'alguna manera, aprofitar la seva experiència i el seu coneixement, adaptar-los a un nou entorn. Doncs, esclar, això és el que passarà en els propers anys. Llavors, aquí, les universitats, i especialment la nostra, penso que hem de tenir un rol molt important en aquest àmbit. Hem parlat de formació, hem parlat de transferència de tecnologia i ara anem a parlar una mica d'innovació. Com ho vam començar? Això es va començar doncs, amb el programa Innova, que ho va posar en marxa l'any 98 el Paco Soler Parellada, com a una unitat de creació d'empreses. Es va posar en marxa doncs, per encàrrec del rector Pagès i la idea doncs, era crear aquesta cultura emprenedora i es van començar a posar en marxa doncs, assignatures de creació d'empreses, es van posar en marxa unes primeres empreses i es va començar a sensibilitzar sobre la innovació i emprenedoria. Resultat d'això, 20 anys després, es va fer un anàlisi, doncs, els resultats són 10.000 estudiants capacitats, 300 empreses que es van crear entre start-ups i spin-offs d'estudiants, 70 spin-offs pròpies de l'UPC, 28 spin-offs participades per l'UPC, es va aconseguir 50 milions d'euros de capital privat que es va invertir en aquestes spin-offs en el període 2012-2017, es van incubar més de 150 empreses en els espais del Parc UPC, es van crear 120 llocs de treball amb aquestes spin-off, es van assessorar a 400 investigadors i emprenedors i es van protegir i patentar 700 tecnologies i se'n van comercialitzar més de 100. Aquests resultats realment són espectaculars i d'alguna manera jo penso que és el que marca un abans i un després del que és l'UPC. Això va venir acompanyat uns anys després, el 2011, creant una eina singular que va ser el Centre d'Innovació i Tecnologia de l'UPC, el CIT. Aquest centre doncs, es crea el 2011 i el que fa és de traductor, d'interfície entre l'empresa i la universitat. I el que agrupa inicialment aquests centres de la xarxa IT, ara els centres Tecnio, i
i d'alguna manera el que fa és detectar les necessitats de les empreses, sabent la recerca i el coneixement que hi ha a la universitat, i intentar connectar-ho, fent d'interfici, aplicant un llenguatge que sigui entenedor i que permeti aquesta connexió, aquesta interfície que moltes vegades doncs, no és fàcil de fer. No? Doncs aquí, gràcies al CIT, doncs, que s'ha especialitzat en això, doncs, té l'encàrrec de gestió de la universitat de comercialitzar la recerca que es fa a l'UPC. Per tant, d'interlocutar amb les empreses per conèixer les seves necessitats i aportar les solucions que des de l'UPC es poden generar. Que partíem de què, també? Doncs de les càtedres d'empresa. Les càtedres d'empresa, doncs, com hem vist, és una cosa que ja fa anys que corre, és un model d'organització estructurat, que són convenis de 3 anys, amb un programa d'activitats que defineix l'empresa d'acord amb un investigador. Aquí torna a haver-hi aquell intangible de la confiança i de la credibilitat i de la... l'empresa refia del director de la càtedra, del director acadèmic de la càtedra i del seu equip de recerca, i per tant s'estableix aquesta relació de confiança i es fa doncs, un programa de 3 anys, finançat doncs, força bé, i bàsicament bueno, doncs, és un model que es va flexible. I llavors aquí doncs, ara tenim doncs, tota aquesta relació de càtedres, l'any passat encara se'n van crear 3 o 4, 3 de l'àmbit d'arquitectura, i realment cada càtedra és diferent. És a dir, l'activitat que es fa, per exemple, la càtedra de Girbau no té res a veure amb l'activitat que es fa amb la càtedra doncs, de Vertis. No? Són activitats diferents, però realment profitoses per les dues bandes. És un model de connexió a mida entre, diguem-ne, dos àmbits que s'entenen. Quins són els fruits de les càtedres d'empresa? Doncs el fruit de la càtedra d'empresa, penso que és el més important que hem tingut com a UPC, va ser l'aparició del Carnet. Carnet què és? Carnet és un hub d'innovació que va sortir arrel de la càtedra SEAT de l'UPC. I aquesta càtedra, doncs, inicialment, encara existeix, dedicava a temes d'automoció, però finalment el grup Volkswagen doncs, va veure una oportunitat, un interès en explorar un hub de mobilitat urbana, de recerca en l'àmbit de la mobilitat urbana, i per tant doncs, es va crear doncs, com per experimentar doncs, tot el que es podia fer amb els temes del cotxe connectat, del cotxe autònom, del cotxe elèctric, etc. Això es va començar doncs, el 2015 i s'hi ha anat incorporant diferents entitats. Aquí les teniu, Altra, Naplus, el CIAC, Ficosa, el RAC, el PTB, Montmont, Tuxa, Autopistes, Ferrocarrils de la Generalitat, Elisava i ara també Eurecat, sembla. I llavors el que és important d'aquí, és això que vull destacar, que és el fet de que dintre del mapa dels centres d'innovació de Volkswagen, els que tenen el que té els Estats Units, el que té la Xina, el que té el Japó, surt el de Barcelona. I aquest Carnet que surt de la càtedra SEAT de l'UPC i que gestiona i acull el CIT de l'UPC, doncs realment penso que és un dels aspectes que ens podem sentir orgullosos, perquè gràcies a aquest Carnet va arribar després, el 2018, el KIC de mobilitat urbana. Si no hi hagués hagut Carnet, si no hi hagués hagut la càtedra SEAT, no tindríem avui això. Què és? Doncs després, amb tota aquesta experiència prèvia, quan des de l'AIT, que és aquest centre d'innovació i tecnologia de la Unió Europea, doncs comença a posar en marxa aquests centres d'especialistes, es fa la convocatòria del de mobilitat urbana, s'hi presenten diferents consorcis, un d'ells era el Moebius, Mobilars, en els quals hi col·laboràvem SEAT i Volkswagen, i finalment aquest és el que resulta guanyador i el seu headquarters, o sigui, els seus centres de decisió, estan a Barcelona. Està operatiu des del 2019 i doncs, que té un volum financer de 1,6 milions d'euros d'inversió pública per aquest període 2020-2026 i ha d'arribar a generar o moure 400 milions d'euros fins al 2026. Ha de crear 180 startups,
ha de treure inversió de 38 milions d'euros, ha d'educar 1.450 graduats i ha de posar en marxa 125 nous productes. Si tot això no hi hagués sigut, doncs això no ho tindríem. Això què és? Això també és una oportunitat, doncs, perquè les empreses d'aquí puguin accedir a aquests mecanismes de finançament, desenvolupar productes i fer-ho doncs, també en col·laboració amb les universitats, no només la nostra, sinó totes aquestes altres, aquestes 18 universitats que formen part d'aquest KIC. I bueno, quan havíem vist que tot això doncs, s'anava com creixent, vam veure que potser el que s'havia de fer és definir un model propi. I aquest model propi, doncs, se va posar el nom o se va batejar això, el UPC Innovation Ecosystems, els ecosistemes d'innovació de l'UPC. Aquest sistema, d'alguna manera, potser estava més resumit aquí baix, doncs que d'alguna manera el que segueix és aquest cicle, no? De capacitar a la gent per generar projectes, d'experimentar per crear-los, incubar-los, fer una acceleració sectorial, fer el corporate venturing, o sigui, aconseguir doncs, finançament extern per fer créixer aquestes empreses. I després tenim els Innovation Hubs, que seria doncs, la continuïtat d'aquell primer hub d'innovació que es va fer doncs, amb Carnet. Això, doncs, aquest sistema doncs, té unes cinc fases doncs, que bàsicament ho dius, bueno, primer has de captar talent, l'has de generar, per tant, doncs, aquells estudiants que tenen idees, aquells emprenedors que tenen idees, els acabes formant una mica, doncs, ajudar-los a crear la seva empresa, la seva idea de negoci, el seu pla d'empresa. Després, doncs, busques finançament, després d'aquest finançament, doncs, segueixes buscant un paraigües que els doni suport tant institucional com des de les administracions i que, per tant, permeti la seva protecció i que aflori. I després, el següent pas seria dinamitzar, posar-los en contacte, generar, fer networking, fer xarxa, fer contactes que es relacionin i finalment doncs, acabar amb el que seria doncs, fent de l'UPC un pol d'atracció que serveixi doncs, per cridar l'atenció d'aquelles empreses, d'aquelles entitats financeres que poden veure que aquí a la universitat hi ha talent, hi ha capacitat de generar riquesa i competitivitat. I tot això doncs, es fa doncs, amb una sèrie de gens, és a dir, la capacitació ho fem amb els nostres centres, les escoles i facultats, però també amb els espais empren. Després tindríem la part de finançament, que això vindria doncs, a través d'aquests programes i plataformes de Business Angels i plataformes de crowdfunding. Després tindríem el recolzament, que això seria el rol de l'administració, de les entitats i organitzacions. Després tindríem doncs, aquests espais de dinamització, que serien les incubadores, les comunitats, els espais de coworking. I finalment, doncs, la part d'aquesta atracció, molts mentors, els assessors, les empreses tractores, etcètera. Sí, acaba sent un ecosistema on la nostra activitat principal com a UPC doncs és en l'àmbit de la formació, de la part de formació, però també hem de donar tot aquest suport amb la resta. I bueno, per crear una empresa, doncs, bueno, normalment es segueix doncs, aquest procés que bueno, no em vull allargar. I per fer-ho, aquí es van posar en marxa els espais Empren a l'UPC, que els tenim en tots aquests campus, Campus Nord, Baix Llobregat, Terrassa, Vilanova i Besòs. I bàsicament, què és? Doncs és un lloc on els estudiants que tenen idees doncs, poden rebre assessorament i formació per part del Servei de Gestió de la Innovació i de mentors, amb la idea d'ajudar-los doncs, a fer créixer les seves idees de negoci. I realment d'aquí han anat sortint després empreses que han rebut doncs, finançament important. Vull dir, realment és un dels èxits de la universitat. Des del 2014 s'han preincubat 40 projectes i s'ha donat suport a 500 emprenedors. Bé, i llavors, bueno, aquest seria el procés de formació d'una start-up i, bueno, bàsicament, què és el que fem? Doncs en aquesta primera part inicial és on
té sentit que la universitat ajudi. Després ja se us ha de deixar volar que volin sols. També, seguint amb aquestes acceleradores o incubadores, doncs tenim, fruit del KIC de mobilitat urbana, vam presentar un projecte d'una acceleradora de mobilitat urbana pel sud d'Europa, que vam guanyar i que ho fem en col·laboració de la Pompeu Fabra, de Carnet, el Centre Tecnològic de l'Automoció de Galícia i Barcelona Activa, i que ja ha rebut doncs, 48 projectes en la primera convocatòria, 62 en la segona, i es van seleccionar l'any passat 10 i ara ja continuaran. I després, abans ho comentava el Jaume Miranda, bueno, aquí vam posar en marxa, després va costar bastant, però vam aconseguir, la primera incubadora de l'ESA, de l'Agència Espacial Europea. I bueno, em fa bastanta gràcia ensenyar aquesta primera foto, que és la de l'esquerra, que és del 2013, doncs, on la primera incubadora de l'ESA a l'Estat doncs, va ser la de Barcelona, la que vam posar a Castelldefels, col·laboració amb Barcelona Activa, Diputació, Ajuntament Consell Comarcal de Baix Llobregat, Àrea Metropolitana. Ara la foto que tenim és la del 2021, de la dreta. La incubadora aquesta es va haver de tancar el 2019 per uns temes burocràtics de l'ESA, però va sortir una convocatòria nova que va sortir l'any passat per part del CET i van canviar una mica les regles del joc. Hi havia una convocatòria de 3 incubadores a tot l'Estat i hem quedat en segona posició. I ara la Generalitat serà partner i la gestió d'aquesta incubadora no serà de Barcelona Activa, sinó de l'UPC. Per tant, al llarg d'aquest any es posarà de nou en marxa aquesta incubadora. I, bueno, i també, pel que fa a spin-offs, bueno, tenim 37 spin-offs en marxa, actives, són aquestes. 4 s'han fet en col·laboració amb el BCC, amb el Centre de Supercomputació, i 3 amb el programa Collider de la zona Mobile World Capital. Aquest és un programa que és molt interessant perquè d'alguna manera fa altre cop d'interfície entre l'empresa i l'investigador, perquè d'alguna manera el que fa és seleccionar aquelles idees que tenen capacitat d'arribar al mercat d'aquells investigadors i llavors els hi proporciona l'equip de gestió, l'equip administratiu, el CEO, els gerents, els tècnics, la gent que domina l'empresa i el mercat per fer un equip multidisciplinari. Llavors, d'aquesta manera es permet aquesta simbiosi. I també és una oportunitat, degut a que estem en la situació en què és molt difícil de contractar i de retenir gent jove, vull dir, la universitat s'envelleix, marxes forçades, i la qüestió és que bueno, si realment d'un grup de recerca la gent talentosa les pots tenir amb l'spin-off del costat associada, doncs és una manera de mantenir al costat la relació amb aquest talent jove. I per últim, entrem en els hubs d'innovació. Els hubs d'innovació és una mica una càtedra d'empresa així, és una mica dinàmica, no? Canvia, no? S'adapta al que convingui. És a dir, la càtedra d'empresa seria el menú del dia i el hub d'innovació seria anar a dinar a la carta. No? Tireu això, avui això i avui tenim això. No? Doncs aquí hi ha tota una sèrie d'activitats que es poden fer des de hackathons, reptes, corporate mentoring o scouting tecnològic, tota una sèrie de coses, i d'alguna manera això es va mirant, es va fent a mida de la gent. Els hubs d'innovació que tenim, començant pel de Carnet, després va seguir el de Siemens, que és un d'aplicacions d'intel·ligència artificial en el manteniment preventiu de turbines de generació elèctrica, després en tenim un altre en Huawei, un altre en el Port de Barcelona, un altre en InnoMats, que és l'àmbit del sector immobiliari, amb l'ADAM, i en Valenveres, en l'àmbit del cannabis. En Valenveres vam crear el hub del Cannabis Hub, que és per desenvolupar totes les actuacions relacionades amb l'ús industrial i mèdic del cannabis. Llavors, en aquests moments, tenim ja 39 socis. Això es va posar en marxa l'any passat, el febrer-març de l'any passat, i ara hi ha 39 socis, empreses associades, entre elles l'IRTA. I bueno, doncs això és un exemple també de posar-se d'acord
en aquest cas, en el sector doncs, de les aplicacions industrials del cànnabis i també de poder actuar, convertir-se en lobby, en pol de talent i actuar com a lobby de la indústria cap al legislador, també. Altres resultats, que això també va lligat amb la convocatòria de la Unió Europea dels Digital Innovation Hubs, doncs, també es va elaborar una candidatura, també l'any passat, que coordina la Generalitat de Catalunya a través de dos departaments, en el qual doncs, hi ha aquests nodes, el d'intel·ligència artificial, el de robòtica, el de fotònica, el d'impressió 3D, el de comunicacions intel·ligents, el de supercomputació i el de ciberseguretat. Tots aquests nodes els lidera alguna d'aquestes entitats i nosaltres, com a UPC, estem liderant el node de ciberseguretat. Tot això que ha de servir? Doncs això ha de servir perquè les empreses puguin accedir amb aquests hubs per ajudar-los a la seva transformació digital, al seu canvi tecnològic i a la seva augment de la competitivitat. És molt, molt important doncs, que com a UPC doncs, tinguem presència en aquest àmbit. Hi ha altres resultats relacionats amb les empreses. Doncs, bueno, ja ens tindríem des de la xarxa de les tecnologies de salut, que és una xarxa de referència liderada per l'UPC amb totes aquestes entitats, que bàsicament el que vol és promoure la creació d'empreses en l'àmbit de les tecnologies mèdiques i de la salut. De fet, a l'UPC, moltes, la majoria de les spin-offs que tenim són de l'àmbit de la salut, i això és alguna cosa. I després també tenim una agrupació emergent en l'àmbit de la indústria 4.0, que és el de Looming Factory, que la idea és ajudar a les empreses a fer aquesta transició cap a la indústria 4.0, jugant el concepte doncs, de la robotització, la fàbrica connectada, les fàbriques del futur o la fàbrica intel·ligent. I també, el fruit d'això, és la xarxa Shafir, que és la xarxa de referència en l'àmbit de promoure, de difondre la indústria 4.0 a Catalunya. No? Per tant, amb tota aquesta visió, i que em deixo coses, d'alguna manera el que he volgut veure és que aquesta interfície universitat-empresa és una interfície complexa, té molts punts de connexió diferents i cada punt de connexió, si em permeteu, diria que és autònom i té unes regles de joc totalment diferents. Llavors, què hem de fer? Doncs, el que hem de fer, el que hem de tenir clar és que la nostra universitat ha d'estar adaptada a l'entorn, a la societat. No podem ser autistes. Hem d'estar connectats. O sigui, no podem viure amb un globo amb una capsa de vidre desconnectats del món. Ens paga, qui ens finança és la societat, la gent a través, les empreses, els particulars a través dels seus impostos, de l'impost de societats, de la IRPF, són els que ens paguen, i per tant tenim l'obligació, de vegades potser no ho sabem, no sabem qui ens paga, però hem de saber-ho, que els que ens paguen són les empreses i les persones i els ciutadans amb els seus impostos, i d'alguna manera hem d'aconseguir aquest retorn cap a la universitat. És la nostra obligació. I llavors, bueno, he agafat aquesta, m'agrada aquesta, això ve d'aquesta presentació de la indústria 4.0 com a paradigma de l'educació, i és aquest paral·lelisme entre l'evolució de la indústria i l'evolució de la universitat. La indústria 1.0 seria la indústria del carbó i de les màquines de vapor, la universitat 1.0 seria la universitat eclesiàstica, de llocs reduïts i poca gent, no? La indústria 2.0 seria la indústria que ja utilitza l'electrificació i el petroli, i la universitat ja és la que ensenya a molta gent. Després, la indústria 3.0 és la indústria doncs, que fa servir l'electrònica, i la universitat 3.0 és la que integra també les tecnologies digitals, etc. No? I després estem en l'àmbit de la indústria 4.0, doncs, que és un altre paradigma que potser encara hem d'acabar de descobrir o de definir entre tots. Llavors, tot això passa en un entorn de Covid que té el bo, bueno, millor dit, el dolent del Covid és el virus, i el bo ha sigut el Next Gen. Que el Next Gen de fons europeus d'alguna manera ha servit per actualitzar o donar empenta a la política industrial de la Unió Europea, que fins ara potser no se n'havia fet.
De fet, la política industrial es basa en dos eixos, la digitalització de tot i la transició ecològica. Llavors, aquests fons NextGen, doncs el que ens diuen, aquests 750.000 milions d'euros que plouen, doncs ha de servir, entre altres coses, per fer una Europa més ecològica, més digital, més resilient i millor adaptada als reptes actuals i futurs. I des del meu punt de vista, jo que entenc que el que es finançarà amb aquests milions és la innovació, perquè és l'única manera d'aconseguir aquesta resiliència, aquests canvis, i per tant fer les empreses diferents i més competitives. I llavors vindrà la formació, que és el que deia abans. Tot aquest tema del reskilling i de l'upskilling, doncs no podem enviar a casa un fotimer de gent perquè ha canviat la tecnologia i d'allò no en saben. Els hem d'integrar i per tant aquí jo penso que això serà. El que després passarà aquí, jo ja no ho sé, perquè això eren les expectatives que teníem i al final, per desgràcia, la realitat supera la ficció. I per últim, jo penso que aquí les universitats, i especialment l'UPC, tenim l'obligació de fer costat encara més en aquest enfortiment del nostre teixit empresarial i industrial. Això és essencial. Encara hi ha algú que potser es pensa que la indústria o l'empresa és aquella persona que tenia quasi com esclaus els treballadors. Això no és així. Això ha canviat. Necessitem, és el motor del país, la indústria, i s'ha vist amb allò de la Covid, o sigui que no cal que anem gaire més lluny. I en el cas de l'UPC, el fet de tenir aquest arrelament en el territori i de ser tecnològica encara ens fa, diguem-ne, penso, doncs ens obliga més a donar aquest suport. I, per tant, la recerca que es fa s'ha de fer arribar a la societat, si no, no té cap sentit fer recerca, perquè no es fa la recerca perquè sí. I després, el que hem de fer és que els nostres titulats, els nostres enginyers, arquitectes i tecnòlegs, quan arribin, facin d'ambaixadors d'aquests canvis tecnològics, ho facin, això sí, amb criteris d'ètica. Ètica, humanística i, sobretot, ambientals. Això és indefugible. I, per últim, el que jo dic sempre, que és que hem de fer del caràcter politècnic, de politècnica, el nostre valor en alça. És el valor que ens diferencia, potser, de les altres universitats. No serem ni més bons ni més dolents. Som diferents, i som diferents amb això. Podem aportar aquesta visió holística que potser cap altra universitat pot fer, almenys en aquest territori. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per aquesta més que interessant presentació. Recordar als oients que hi ha tres canals: un, les preguntes del públic, de la sala; dos, el canal Zoom de l'Institut; tres, el canal YouTube de l'Institut. Les persones connectades als tres canals poden aportar preguntes via els seus xats. Tenim una pregunta d'un senyor que s'identifica com a Víctor, que diu que, primer, que les diapositives eren borroses i que no es veia gaire bé, però ja se'ls hi aproparà. Et demanen que, si es poden, pots apropar-los les diapositives. Sí, sí. I segon, que una diapositiva al principi de l'exposició posava que hi havia, d'Spinoff n'hi havien quatre, però això ho posava la diapositiva, però li ha semblat sentir 41. No sé això on t'està al principi de la teva presentació, però això és el que pregunta el ciutadà. No, eren les creades l'any passat. Diu de l'any passat, sí. Sí, l'any passat, el 2000...
El 2021 es van crear 4 spin-offs i 9 start-ups per part d'estudiants. En total, ara, les dades que hi ha són 38 spin-offs actives, eh? Però al final també n'hi ha que s'han anat morint. Bé, hi ha una altra qüestió d'un senyor que es diu Emma, que et dona les gràcies. Moltes gràcies, Jordi, molt interessant el plantejament i un foc a futur. Deixa'm fer una pregunta pont mentre n'arriben altres. Tu parles del binomi universitat, en aquest cas específic en UPC, empresa. Però potser hi ha un triangle, no? Un govern, universitat, empresa. El govern ha sortit poc. Hi ha alguns ponents que han passat per aquesta taula que diuen que la política industrial de la Generalitat en general ha sigut bastant inexistent. Tu has estat a l'altre costat de la taula, govern. Què podries il·lustrar-nos del tema triangle i del tema polítiques industrials? Sí, bueno, aquí amb el tema de recerca i de les universitats, jo diria que és una constant que s'ha deixat sempre molt de la mà de Déu. És a dir, en la meva opinió, la universitat és ideal per demanar un estudi, un informe, que sempre serà neutre, i que quan surt aquest informe de la universitat, doncs tothom el dona per bo, ningú el discuteix, i d'alguna manera és com si traguéssim la Mare de Déu, no?, amb professor. Però després, quan per exemple estàs veient que la plantilla que tenim a l'UPC, la mitjana d'edat, bueno, jo en tinc 62, però la mitjana d'edat ja deu estar sobre els 60, després, quan veus que som la universitat que ha captat més fons europeus de fons FEDER, em sembla que, segons les dades, últimes, ara no les tinc aquí les dades, però em sembla que inclús hi hem tret més fons que el CSIC a nivell estatal, no sé, de l'any 2020, crec. Quan veus tots aquests indicadors i veus com està la plantilla i que això no té millora, d'aquí 10 anys aquesta universitat ja no existirà. Sí, és clar. I això sembla que no s'és prou conscient d'aquesta situació. Perquè no hi ha... O sigui, això no és que agafes el primer que passa pel carrer i dius vingui aquí, doni classes i ja està. No. Més això mal no... que no hi ha periodistes a la sala. Exacte. Però bueno, això s'ha fet i s'ha fet presentacions a l'anterior rector, això l'havia fet amb diferents polítics, no? Això per una banda. Per tant, el paper de la universitat sempre, jo el que he anat veient sempre ha sigut aquella cosa, aquell objecte que hi és, que funciona, que va fent, i que bueno, no crida, no protesta, va fent i sort en tenim. No? Però no s'hi ha dedicat l'atenció que precisava. I sobretot en el període aquest, doncs, de la crisi del 2008, doncs això es va viure d'una manera bastant greu, no? Amb les retallades molt fortes de cop i volta doncs, en pressupostos que teníem. No? Després, si vas a l'altre àmbit, l'àmbit de la política industrial, la política industrial de la Generalitat, jo diria que ha anat fent una mica de tombs al llarg del temps. No? Sembla que ara tothom ha tornat a donar compte de que la Catalunya serà industrial o no serà. Sembla que ara hem tornat a descobrir el que ja se sabia. No? Perquè tota l'època de la bombolla d'internet, de l'època del 2000 i de les .com i tot allò, llavors tot semblava que havia de ser digitalitzacions i tot havia de ser virtual i que no havia d'haver-hi res físic. No? El que és cert és que quan tu mires en perspectiva del que ha passat, per exemple, amb el sector de la electrònica o de telecomunicacions, que és el que més conec, jo recordo que quan estudiava aquí hi havia una fàbrica que es deia Pier, que fabricava semiconductors, estava a Badalona.
Després hi havia tota una sèrie de fabricants d'electrònica, de televisors, totes les fàbriques de televisors estaven aquí aquí a Barcelona, a l'àmbit de Catalunya, no? Hi havia empreses de radiofreqüència, de transmissors, de no sé què. Tot això, avui dia, pràcticament, no queda res. També és cert que, i aquí també tinc de dir, que potser els tecnòlegs de l'àmbit TIC o de l'àmbit de telecos n'hem fet una mica l'araquiri, no? Perquè hem fotut les coses tan fàcils que qualsevol, o sigui, que l'enginyer pot desaparèixer, no? Llavors, què és el que ha anat passant? Doncs que tota aquesta capacitat industrial d'innovació, en temes de semiconductors, s'han anat deslocalitzant i s'han anat cap a la Xina. I llavors, de cop i volta, es torna a descobrir que el que diu Mateo Valero i tota la raó és que hem de fer un xip europeu per computació, un supercomputador. És a dir, hem anat, jo diria, a trompicons, o sigui, sense una idea clara del què, no? I llavors, no sé, sembla que ara d'alguna manera això de la Covid hagi anat bé doncs per obrir els ulls i adonar-se de que o tornem al sector industrial, a la producció, o aquí acabarem sent una colònia de serveis, no? I llavors és una mica el que diria que potser ara sembla que amb això del Next Gen i per part almenys de les últimes actuacions de la Generalitat sembla que es vulgui reorientar aquesta activitat, no? Però ja es veurà. Gràcies. M'apunten que el qui agraeix la conferència que he dit abans és una senyora que es diu Mercè Gisbert. Gràcies. Hi ha una altra pregunta via YouTube. Francesc Xavier de les Eres, CISA. Sí. Gràcies, Jordi, per explicar clarament la complexitat de la interfície universitat-empresa. Bé, dono les gràcies. Un senyor que s'identifica com Víctor diu: parlem de transferència de coneixement al teixit empresarial, que és absolutament clau i l'UPC té un potencial enorme. Per altra part, menys important però també important, la comunicació inversa. Com podem fer per saber què necessita el teixit empresarial perquè l'UPC investigui al respecte, la comunicació inversa? Sí, aquest és un punt crític que això s'ha de millorar. Jo recordo que ja fa bastants anys, potser el 2000 o 2001 o així, recordo haver vist unes transparències que em van impactar bastant, que es veia doncs tots els fons que venien d'Europa per fer recerca cap a Espanya, cap a l'Estat. I després veies que aquella recerca anava a altres països d'Europa i no als d'aquí. Amb la qual cosa resultava que, des del punt de vista de les empreses d'aquí, doncs pagaven dues vegades el mateix. Perquè pagaven la recerca que es feia en les universitats o centres de recerca d'aquí, que després es venia o anava a empreses d'altres països europeus a les quals s'havia d'acabar comprant el producte que s'havia fabricat amb els resultats de la recerca. Per tant, hi havia una doble imposició. O sigui, això se'n diu fer un primo. Llavors, això jo diria que potser s'ha anat disminuint, perquè jo parlo de quasi fa 20 anys, no? Jo diria que això ha anat disminuint, però d'alguna manera sí que fa falta aquesta connexió inversa de l'empresa cap a la universitat. Aquí hi ha diverses maneres. Jo havia proposat, i ho havia intentat fer a l'època que vaig ser director de centre, que tenim la figura, a les universitats tenim la figura dels professors associats. Els professors associats estan molt mal pagats, sembla que són 600 euros al mes per fer unes hores de classe, i d'alguna manera els tenim poc implicats en l'àmbit universitari. De fet, són els professors associats que estan treballant en empreses, serien els nostres censors que ens haurien d'informar a la universitat de quines són les necessitats de l'entorn empresarial
I, per tant, a part de donar les classes que donen, que es pogués crear una mena de consell assessor amb l'expertesa i el coneixement i la connexió que tenen en viva aquests professors amb les empreses per detectar quines són les seves necessitats i, per tant, doncs, també poder-les incorporar en els plans d'estudis o també en les activitats de recerca. Llavors, bueno, això costa de posar-ho en marxa i bueno, a l'UPC doncs, tenim un mecanisme que en aquest cas és la fundació, el CIT-UPC, que la seva funció és aquesta, és detectar, estar connectat amb l'entorn empresarial i intentar detectar les seves necessitats. Això segurament és, penso que és una eina que tenim que s'hauria de potenciar, s'hauria de fer créixer més, doncs perquè realment és el que t'aporta aquesta connexió a l'hora d'intentar doncs, donar resposta a les necessitats de l'empresa. Hi ha dues preguntes del senyor Eduard Falcó. En el País Basc han apostat decididament pels fons europeus rebuts per l'àmbit 4.0. Aquí a Catalunya no hi ha hagut una aposta concreta o s'ha apostat per moltes coses. Com veu el ponent, què pot ser, quin pot ser el futur immediat d'impacte a 5 anys? Bé, quan mirem el sector industrial de Catalunya, hi ha molts àmbits. Bueno, aquí potser s'ha apostat molt pel tema de la transició energètica i el vehicle elèctric. O sigui, millor dit, el vehicle elèctric, més que la transició energètica. El vehicle elèctric, doncs, això pot suposar un canvi important i un efecte tractor amb el desenvolupament industrial. El que passa és que aquí tenim també moltes indústries diverses i de gran valor, no? Perquè a part del sector de l'automoció, que potser jo diria que és els que té més pes en el conjunt, també tenim altres sectors que estan potser amb poca... que tenen molta capacitat i aporten molt valor, però encara són petits. Per exemple, un cas és el tèxtil. El tèxtil doncs, sembla que s'hagi anat arraconant, que sigui una cosa que ha anat a menys, però de totes maneres això no és així, perquè resulta doncs, que el tèxtil, cada cop el que és el tèxtil industrial, el que s'utilitza, doncs, per exemple, doncs, amb els avions, amb els cotxes, els sistemes ignífugs, o inclús s'han creat spin-offs que han generat teixits que permeten alliberar fàrmacs per tractar de manera immediata les operacions, quan s'ha fet una operació de càncer, doncs cobrir amb un material que allibera de manera regular un fàrmac i que, per tant, facilita la recuperació de la intervenció mèdica. No? Després també tenim el sector mèdic, que jo diria que aquí les tecnologies mèdiques, les empreses que tenim, són molt potents i innovadores. Hi ha un ventall molt gran. És a dir, no sé, jo diria que aquí tenim bastanta diversitat. Tenim indústries potents, tenim tot el tema de la petroquímica de Tarragona, que ara s'està intentant reconvertir en l'àmbit de l'hidrogen i dels renovables. Però jo crec que aquí és difícil de definir un únic camí, una única via per impulsar. Perquè és un teixit divers. Jo diria que és un teixit que té moltes singularitats que són punteres i bones en cadascuna d'elles, però que d'una manera potser el que falta és donar una empenta decidida per fer-lo créixer i enfortir-lo. I potser la dificultat és que bueno, en el País Basc, potser també al ser un entorn més petit i potser més sectorialitzat que el cas de Catalunya, doncs potser és més fàcil de fer-ho allà que aquí. Aquí hi ha aquesta dispersió que no ajuda massa. La segona qüestió del senyor Falcó és... Un catedràtic amb suficiència docent i investigadora amb plaça fixa i sou garantit és el millor referent per impulsar start-ups o emprenedoria? Depèn de la persona. Ja, o sigui, no té res a veure l'estatus
amb la persona. O sigui, tu pots tenir, no sé, ja tu pots tenir una persona que cobri 4 duros i que sigui una màquina i que no pari, i pots tenir també algú que cobrant 4 duros no s'estigui tot el dia enganxat a un Netflix, no? I el mateix pot passar amb l'àmbit aquest. Pots tenir una, o sigui, el fet que tinguis un entorn laboral còmode, a lo millor per alguns potser sí que això els hi pots resultar còmode, no? I dir, bueno, doncs mira, faig una mica la viu-viu i quin dia passa any empenya, no? Doncs, però per altres, jo en conec molts d'aquests que això no, al contrari, els hi dona més ganes de poder fer més coses, perquè d'alguna manera treballes en xarxa, i el fet de treballar en xarxa pot donar més possibilitats d'arriscar-te. El senyor Víctor, que abans preguntava per la comunicació inversa, ara ens torna a preguntar, potser sí que els exalumnes que treballen a les empreses, si hi hagués més comunicació, em referia als exalumnes com a peces clau de la comunicació inversa. Tot exalumne de l'UPC porta l'UPC al cor, però potser s'ha de potenciar el canal, els alumnis. Totalment d'acord. Jo penso que aquí és una de les coses que tenim més descuidades en aquesta universitat, no? És una de les coses que no hem sabut fer, no? Altres centres, no cal dir, escoles de negocis o altres llocs, bueno, saben cuidar, jo què sé, Oxford mateix, no? La Universitat d'Oxford sembla que té no sé quants, amb els alumnes que té, aconsegueix fer de mentors d'empreses i de start-ups i de spin-offs i ajudar amb tot això, no? I aquí, d'alguna manera, un cop tenim el titulat, li donem el títol i surt del carrer, li diem adéu i ja nunca más se supo, no? Això és una cosa que fa temps que s'està intentant reconduir amb el tema de l'alumni, i la veritat, bueno, s'estan fent esforços, però jo crec que encara falta molt. Però jo crec que aquí també falta una mica o sigui, crec que en el fons s'ha de picar pedra amb la part també de la formació i del professorat. És a dir, que aquest sentiment de pertenença, de col·lectiu, també l'hauríem d'inculcar des del professorat, des dels primers cursos. I això potser no es fa, però estic totalment d'acord que és la manera de tenir aquest feedback necessari, imprescindible, amb la societat. Molt bé, no veig més qüestions. Bé, estem exactament allò que diuen on time. Falten 2 minuts per l'hora i mitja, que és el que sempre ens proposem. Només agrair-te enormement aquesta panoràmica que ens has donat a partir del teu coneixement sobre un tema essencial i que tothom ho té present, però veritablement és un desafiament que tenim davant nostre. Moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Moltes gràcies.